Compatriotes, si afirmo que la nació viu moments greus i moments de desconcert, em sembla que no estic dient res que us sorprengui. Està vivint moments de desconcert, entre altres coses, perquè feia 4 dies que ens van dir que la independència la teníem a tocar. I en canvi, el que estem veient i el que estem assistint és a l'enèsim intent d'Espanya per acabar amb Catalunya. I això reflecteix d'una manera perfecta en les darreres eleccions espanyoles, els resultats de les quals han estat que el Parlament espanyol el conformen en un 80% els diputats de PSOE, PP, Vox i Ciutadans, partits tots ells que tenen com a objectiu acabar amb Catalunya com a col·lectivitat nacional i reduir-nos a una simple peculiaritat regional. Mentre tot això passa, els nostres dirigents polítics es barallen per la cadira de la Diputació o per la cadira d'aquell ajuntament. Estan practicant, en definitiva, la política de la menjadora, quan el que es requereix, ara en aquests moments, és una política que anteposi la pàtria per davant de tot. Davant d'aquest fet, és evident que cal un relleu polític i que cal que al capdavant sorgeixin noves cares que estiguin disposades a jugar fort i que anteposin la pàtria per davant de qualsevol altra cosa. Han de ser portadors d'un estil polític vibrant, del parlar clar, de dir les coses pel seu nom i, sobretot, de tractar-nos com a adults i no com a infants polítics. Si això s'aconsegueix, el que motivarà és que se'ns tornarà a respectar, perquè ara a Catalunya no la respecta absolutament ningú. També s'aconseguirà aixecar la moral de la nostra gent, que bona falta ens fa. I, finalment, també podrem generar l'admiració necessària per guanyar nous adeptes a la nostra causa. Gràcies.